Això és un petit tast de l'exposició Passem Revista. S'hi poden trobar diferents revistes i còmics des de la dècada dels anys 20 fins al 1970. Notícies tan impactants com la mort de Franco o còmics tan clàssics com el Patufet. Aquest i molt més es podran veure fins al 18 de setembre a la capella de Sant Corneli, els divendres de 6 de la tarda a les 8 del vespre, els dissabtes al matí d'11 a 1 i pel que fa a la tarda de 6 a 8, i els diumenges al matí d'11 fins a la 1.